veu que és persona de gust vostè. N'he fumat molts jo de cigars, molts, una vegada a Cracòvia i... Vol veure alguna cosa? Home, si és tan amable, una mica de conyac sí que ho prendria. Digueu, em voldries una mica tu? No, no, gràcies. Veuran, jo, encara que ara vagi vestit així i faci d'obra... Ja pots omplir. Ja no sempre he estat així, eh? Amb permís, eh? Escolta, més el crac, si no, aquest ens explicarà tota la seva vida. Ja ho veig. Bon conyac, bon conyac. N'he begut molt jo, eh? De totes menes. Miri, una vegada a tirar, eh? Saben on és una mica més... Escolta, miri, jo m'he permès de molestar-lo per... Ah, si d'això em diu molestar, si totes les molèsties que jo he tingut a la meva vida haguessin estat així, una vegada a la mà, eh? El país de la rumba i el bomba. Deixi, estava tocos. Jo l'he cridat per... Ai, sí. Digui. Miri, es tracta d'esbrinar... Damià, li has comentat alguna cosa, tu? No ho he cregut convenient, sense saber-ho, senyor. Bé, està bé. Miri, es tracta d'esbrinar... No és res particular, però jo voldria que el que parléssim aquí no transcendís d'aquesta habitació. Ho comprèn? No, gràcies. Escolti, de què es tracta? Mira, deixa'm a mi. Es tracta que aquí hi ha una senyoreta... No, ara vindrà. I vostè hauria de parlar-li a ella. Deixa'm a mi. Miri, es tracta que aquí tenim una senyoreta que no parla. És a dir, sí que parla, però és que no l'entenem. Ho comprèn? Ah, ja. Vostès no l'entenen i volen provar a veure si jo l'entenc. Què és això? Ben bé, no és això, però sí, per aquí va la cosa. Un moment. Amb els braçalets... Què és això? Si sembla un marit amb un parell, eh? És la senyoreta que li ha parlat. Què ha passat, gent? Això anava de debò, eh? Vostè no havia vist mai aquesta senyoreta? No, senyor, no. I miri que n'he corregut jo damunt, eh? Però li puc ben assegurar que és la primera vegada que la veig, eh? I de poc que anar, que no fos molt un tib, eh? No m'hauria passat res. Que no m'hauria passat res? Caram! No, home, no. Veu la pistola? Està descarregada. Oh, ara ho veig, però aleshores no ho sabia. I em sembla que ella tampoc. I d'això, Damià, m'agradaria saber per què m'has fet venir aquí. Jo li he dit al senyor, per què era? Oh, bé semblava que era com per fer, com d'una mena d'intèrpret, eh? Però de poc que m'afusellen. Ja li hem dit que no volia cap perill. Bé, però aquestes coses s'avisen. És que ha estat una cosa imprevista. No sabem com aquesta senyoreta ha tingut aquest desvergonyiment en veure-la a vostè. Jo tampoc m'ho explico, eh? No m'havia passat mai un cas així, eh? No és que jo me les doni de tenor, jo, eh? Però mai cap dona s'havia espantat només de veure. No crec que tot el que ha passat és per culpa d'aquest uniforme. Eh? Què diu? Què? Que l'uniforme, eh? Que hi té a veure l'uniforme? Només faltaria això, ara. Què vol dir? Res, que... D'això, Damià, jo me n'hauria d'anar. No, esperi, senyor.
esperis una mica, això s'ha d'aclarir. És que jo estic una mica així, Jo no sé de què va res, Vostès bé deuen conèixer aquesta senyoreta, bé deuen saber qui és. L'única cosa que ens pot donar una idea del que ha passat en aquesta senyoreta és l'uniforme, repeteixo. No hi sé veure-ho, per què? Clar, mira, escolti, segui. Nosaltres no coneixem qui és aquesta senyoreta, no sabem res. Doncs si vostès no ho saben. No, és que no sabem res d'ella, desconeixent en absolut d'on és, comprèn. No comprenc res. I jo estic una mica atabalat, d'això. Damià, m'agradaria saber per què m'han fet venir. Permeta, senyor. Escolti, Mariscal. Mariscal! Això és un nom que em varen treure. Jo em dic... No cal que li digui com em dic. Sempre em diuen gràcies. I mira, Damià, digue-li al teu senyor que jo he hagut d'anar-me'n. No, escolti, esperis. Com ha dit que es deia? Em dic Jesús. Gràcies. Veu? Ja hi som. No, és que nosaltres l'hem cridat a vostè per a veure si podia parlar amb aquesta ciutat. Comprèn? És el que jo em creia de moment. Però em sembla que haurem de deixar-ho córrer. Ja ha vist que ella no tenia pas gaires ganes de parlar. La culpa de tot el que ha passat és per culpa d'aquest uniforme, que vostè, no sé el per què, s'entossudeix i no vulgui aclarir. Quina mania que ha agafat amb l'uniforme, Doncs no. Oi que dic que no? Doncs no. Miri, que ho passin bé. Esperi un moment. Encara és aquí aquest home, Damià, que marxi immediatament. Esperis. Eugeni, tu ara estàs ofuscat. Aquest home cal que es quedi i que mirem a veure si ell pot provar de saber on és. Però no comprens que si ell el torna a veure, se'n mor, aleshores el mato amb ell i a tots vosaltres. Damià, digue'm on és la porta perquè... No li dic que s'esperi. Home, vostè té mania a mi que no s'esperi a mi. Eugeni, on és ella? Allà dins de l'habitació amb la tieta. Està horroritzada. Està... Que no ho veus? Sí, és que... Mira, ha sigut ell. Ell, amb aquest maleït uniforme. Vostè també l'ha agafat amb un uniforme. Ja està. Ja tenim la solució. De moment. Ho veus? Mira-te'l. L'uniforme queda completament tapat amb la gabardina. Ara podem fer venir aquella noia aquí. O si no, millor encara. Hi vagi ell. Així també esborrarem l'escena anterior d'aquesta habitació i aviam si ell pot provar de saber d'on és. No m'importa saber d'on és ella. Mira, únicament sé que és aquí i amb mi. Home, però és que sóc jo ara el que estic intrigat i m'agradaria descobrir-ho. Què és el problema? També hi ha que l'acompanyi. Miri, nosaltres creiem... Això és una hipòtesi que ens fem, Què diu que espanta? Que ens imaginem que ens fa l'efecte que pot ser grega o dels Balcans o per allà. Vostè, segons hem dit en Damià, coneix tots aquells voltants, és veritat? Oh, sí senyor, he estat a Grècia i a Albània... Vale. Doncs li diu una cosa amb els idiomes o dialectes que vostè conegui. I aviam si ella... Està bé, i podré marxar. I se'n podrà anar, i no sortirà perdent res. Al contrari. Damià, acompanya. Sí senyor. Escolti, vostè em garanteix que no té cap més pistola, I procuris tapar-se bé la gabardina. Ara va ser una mica dels núvols i deduirem a veure si aquest home pot parlar bé. Aquesta noia. Ja t'he dit que és ella. Que no saps? Mira, quan ha tornat encara en si en ella mateixa, encara se li veia en els ulls l'expressió del pànic i en veure'm a mi. S'ha tornat a desmallar, potser. No comento bromes, home. En veure'm a mi s'ha assegurat i m'ha dit el Geni, dues vegades. Ja m'ho explicaràs això després. Ara parlem del que més importa. El que més m'importa a mi és ella, únicament. Però què t'ha agafat, Eugeni? Què m'ha agafat? Si tu poguessis copsar la malpinta intensa d'aquell Eugeni. Ja ho sabem això, ja ho sé, ets tossut, Però en un primer hauries de mirar d'esbrinada on hi és. No ho sé, no m'importa, esbrinar on és. Mira, no vull saber res d'ella, ni del seu passat.
únicament sé que és aquí i que ha nascut avui. Avui? Oh, i tant, avui. Encara quan no dius demà. No, demà m'hi caso. I demà passat com a interès. És a dir, que jo venint aquí, en tota bona fe, intento ajudar-te i tu me surts amb aquestes ximpleries, saps què? Ja t'apanyaràs, jo me'n vaig. No, Miquel. No t'ofenguis, va, no t'ofenguis, home. No, si no m'ofenc, em sembla que la feina serà teva i ja t'arreglaràs, perquè el canvi sobtat que he vist en aquest home no m'agrada gens. I d'això tens por, això? Jo no tinc por de res. És tu que estàs en el ball. I ja veurem com balles. Jo únicament t'aparteixo que el canvi d'aquest home no m'ha agradat. I que seria més convenient és que anéssim a veure si realment... No cal, per què? Ja hi ha la meva tieta. I pots tenir per ben segur que, encara que en ella no m'interessa res en absolut, res dels altres, pots estar per segur que, si et dic alguna cosa, li farà traduir sobre la marxa. No obstant, tan aviat et vulguin explicar-me alguna cosa, a la faig fora amb ella, a tu i amb el cossaco aquell. Aquí únicament es quedarà ella i jo, aquí. Ja, has dit que fa uns moments que només fas dir que ximpleries. Ximpleries? A tu t'ho sembla que dic ximpleries? Vols dir que tu sí que ho saps? Jo sí. Bé, ben bé no, però... El gay. Mira, que demà m'hi caso, pots tenir-ho per segur. Però és que el cor... No, tu no saps. Tu no saps el que és, no, tu no ho saps perquè ets una persona normal. Si fossis un escollit com jo, comprendries que... Una dona, no. Un ser gairebé diví. Que no em coneixia, que no havia vist mai abans. Que no saps si sóc ric, si sóc pobre, si sóc casat, si sóc solter, que no ens podem entendre per tot allò de la Torre de Babel i la mala passada que ens van fer. Però tu comprendràs que ell, tan sols mirant-me, m'hagi dit que m'estima. I jo hagi comprès que ell m'estima. Tu saps què és això? Ja estàs més malament del que em pensava. És comoditat. Però és possible que tu, solter recalcitrant, amb tots els assentets normals de tot solter ric, ara et tornis un romàntic. Un romàntic? Sí, sóc un romàntic. Ja et veig fent versos. Versos? Oh, mira, no n'he fet mai de versos, però per ella segur que en faré. Mira, ja en tinc un. Topant de cap en una i altra soca, avançant l'est me mou el camí de l'aigua. Així tot, eh? No està malament, no? Saps què? Li diré al doctor Cans que em vingui a donar a fer una miradeta. La necessites. No, se'n ve ella. Digui'm. Ah, sí, ets tu, vull dir, ets vostè. Ah, sí, no. Ah, no, si no hi soc, no, he sortit. No, he sortit. És la sondeta aquest que dèiem, aquesta telefonada? No despistes malament, no. Què vols dir? Ai, tot se sap. Ja me la trobaràs quan sàpiga el teu trasbàs caducant romàntic. La feina serà teva, ja la sentirem ja. Mira, aquest sondet, com tu dius, ja està, esborrat. Així és que... Esborrat, eh? Sí, esborrat. Ja no existeix? Ja m'ho sabràs dir. T'ho acabo de dir. Esborradíssim. Ja no existeix. Molt bé. Doncs ja ho veurem. A veure si aquell home ja es col·lica. Mani, senyor. Escolta'm, encara hi és aquí, senyora, ja dintre, la tieta? Suposo que sí, senyor. Jo he avisat a doña Lluïsa, ella ha entrat a l'habitació, doña Lluïsa ha tancat i no ha tornat a sortir. Va, gràcies. Això és tal com jo creia. Aquell home coneix la parla d'ella. Vols que digui per endavant el que es dirà? Oh, ja ho saps, tu. Ho he deduït. No costa gens d'endivinar. La disfressa d'aquell individu és la clau de tot. Mira, ella ha fugit del seu país. Una de tantes tragèdies que ha ocasionat la darrera guerra. En trobar-se aquí i veure salvada. I de sobte apareix davant d'ella un oficial de l'exèrcit del seu país. D'això, amb permís? Ara veuràs la força de la meva deducció. Passi. Ha aconseguit parlar amb ella, veritat? Què, és del mateix país que l'uniforme, eh? Dijous uniforme! Que li fa res que em posi una mica de prenyant. Ara és per esplai.
mi el sol, ja. Eh? Han pogut parlar? No. Han pogut parlar. Com? No m'ha entès de res. I jo amb ella tampoc. Escolta, i l'uniforme? Ja li he dit que no hi té res a veure. Però, escolti, a vostè, ella l'ha reconegut, veritat? Jo crec que sí. Ella estava asseguda. I al veure'm a mi, s'ha aixecat i ha vingut. Jo de seguida he començat amb el grec i li he dit, bona tarda, senyoreta. I ella s'ha quedat igualment que se li parlés en grec. Aleshores, m'ha obert la gabardina i ha mirat detingudament aquest uniforme que tant el preocupa a vostè. Ha somrigut i no sé pas què em deu haver dit. Miri que jo n'he corregut de moner. Doncs mai no havia sentit parlar com parla ella. Així, vostè no sap d'on és aquesta noia. No, senyor, no. Fantàstic. Imponent. I doncs ella... què li han fet tanta estona? Oh, això és una altra cosa. Aquella senyora que m'ha dit que és tia de vostè m'ha fet quedar. I que em val de diners aquella senyora. I ens hem posat a parlar tots tres. Com? A parlar? Per senyes i amb llibres i fent números i ens hem entès perfectament. Què vol dir que s'han entès perfectament? En què quedem? Esclar, ella anava explicant i jo anava traduint. Però no fa uns moments es deia que no havíem pogut entendre's? No. Vull dir, sí. Miri, jo no els hi puc pas dir res més, eh? La senyora ja els hi explicarà tot quan ella ho cregui convenient. No, primer aclareixi-ho, això. No. No pot ser. Jo des de fa uns instants soc persona manada. I m'ha costat, eh? Perquè a mi no m'ha manat mai ningú. Mai! Una vegada jo era el Pireu... No, escolti, això és molt lluny. Expliqui'm això de que vostè anava a traduir. No, com si no ho hagués dit jo, no. Tinc ordres de no dir res. Oh, si els hi pogués explicar la tragèdia que ha passat aquella pobra criatura, s'horroritzarien. Però no, impossible. Pensin que avui he trobat la primera col·locació estable de la meva vida. I són 65 els anys que tinc jo. Sí que ha començat tard a treballar vostè. Un moment o l'altre havia de començar. I no és que m'hagin faltat ganes de treballar, no. Mai m'ha fet por la feina, mai. El que sí m'ha fet por és fer-la. Ja li he dit que malgrat que jo hagi parlat amb ella, ara sóc una persona manada, comprèn? I encara que m'hagi explicat, escolti, és de por, eh? Tota la família li han matat. Ella es pogués escapolir per miracle. Els seus pares i dos germans li varen matar. Però això jo no us ho puc pas dir, eh? El càrrec que des d'avui se m'ha confiat m'ho priva, eh? I no puc, miri, perdoni, però he d'anar-me'n. No, escolti'm, a veure, expliqui'ns això. Per què? Deu haver de saber-ho? La seva necessitat, tot bé? No, senyor, no. Miri, ella no ho sap. I figura que no ho sé. No. Això només ho sap la senyora. Per cert, que s'ha fet un tip de plorar a la pobra mentre jo li explicava que aquella pobra criatura havia passat 3 nits fugint pel bosc sense saber on anava. De dies es quedava amagada i quieta sense moure's per por que la descobrissin. Vostès no saben el que és anar per aquells boscos. Quins boscos? Per aquells. Però sí que ho
no sé, els paquets de contraband que havia passat per allà quan era jove. Sí. I en certa ocasió havia no, de passar... No, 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 expliqui les seves històries. Expliqui-les a la senyoreta. No, no, no. Tinc ordres molt serioses sobre aquest particular. I una vegada que em decideixo a treballar, no vull començar malament, Si no fos això, ja els hi explicaria ja com aconseguir passar la frontera d'allà sense saber-ho. Però això no els ho puc pas dir, M'he compromès a guardar el secret. I jo únicament tinc una paraula, Precisament, una vegada que havíem de passar d'estranquis un carregament de gel a través del Sàhara. Després no, perdoni, però jo he d'anar. D'aquí mitja hora he de ser aquí. Què vol dir que ha de tornar a ser aquí? Sí, i no em puc entretenir, I cregui'm que m'agradaria d'explicar-los-hi, com un amic de vostès, que segurament la senyora li ha passat una desgràcia, Va trobar aquella pobra criatura. Estava desmaiada en un racó de la carretera. Així la va recollir i que vostès ho passin bé. Escolta. No puc escoltar més. No, encara escolti vostè. Vostè explica. Ja escoltarem nosaltres. Impossible. He d'anar-me'n. Abans d'anar-se'n, jo ja quasi bé ho faig com una qüestió personal. Què em podria dir d'on és aquest uniforme? L'ha agafat amb l'uniforme. Jo no. El que l'ha agafat és vostè. Què diu què? Com ho sap? Com ho sé? Ja li explicaré. Aquest uniforme és la conseqüència d'un canvi. És a dir, de mig canvi de maletes. De mig canvi de maletes? Sí, senyor. Jo em trobava a d'això. Allà on diu? Miri, el lloc no, el nom no importa. Hauria pogut succeir a tants de llocs. Jo vaig pujar al tren sense maleta. I quan vaig baixar, duia una maleta. No me'n vaig recordar que havia pujat